Hola, molt bona tarda, senyors, senyores. Benvinguts al cinquè programa del podcast de Sentiment Arlequinat. Avui tractarem diferents temes, com el partit contra la Ponferradina, el proper partit contra la Societat Deportiva Logroñés, l'actualitat màxima del primer equip femení, l'actualitat dels juvenils masculí i femení, els principals juvenils, l'actualitat del filial i les últimes novetats sobre els primers entrenaments del CES inclusiu. Comencem. Posem sobre la taula el partit de dissabte sobre la Ponferradina. Posem una mica en context. Empat a 1. Comencem guanyant la primera part, ens empaten a la segona, dominem a la primera part, però a la segona els assetjaments de la Ponferradina ens superen. Opinions? Andreu? Sí, jo afegir que content perquè va mostrar una actitud més atrevida, més activa que les darreres setmanes que no es veia un futur, no? Hosti, no veig que puguem millorar, però l'altre dia vam quedar a pocs minuts de suma de 3 en un camp que és dificilíssim, que hem de valorar molt aquest punt, encara que se'ns quedés el ser líders una estona, se'ns va quedar una mica la mà dels llavis i ens sona a poca cosa, però al pas del temps començarem a valorar aquest punt que vam aconseguir al Toralín. Sí, Andreu, tota la raó. Al final comences en un camp a priori dels més complicats de la categoria, amb un pressupost eh, acabat de baixar de segona, però amb un equip de segona, com deia el Miquel, amb un juvenil Yuri, que al final, al minut 84, bueno, just entrar la primera pilota que toca fa gol, no? Les sensacions són positives, no? Comences la primera part. Potser l'inici del partit va ser una mica més seu, però a partir del minut 10 fins al minut 40, després de tu marcar el gol sobre el 30, estàs dominant totalment. Sí que és un equip molt més sòlid, molt més treballat. Es nota que el pas del temps va fent que l'equip s'uneixi i acabi per agafar aquesta dinàmica. No? I sí que és veritat que la segona part va ser més seva, al final, estant a casa seva. Jugar al Toralín és el significat de jugar fora de casa, no? Que és un camp on tothom, absolutament tothom, tota la grada apreta, i és un equip que està destinat a estar dalt, si no a l'ascens directe. Tot i que les sensacions són millors que el partit contra l'Osasuna Promeses, tot i empatant. Almenys sota la meva opinió. Alba? Sí, bueno, jo vaig poder seguir el partit a través de la plataforma de streaming on es reprodueixen tots els partits de Primera C, on es transmeteixen, perdó. I bueno, trobo que és com a la línia que comentava l'Andreu, ha estat un partit molt aconseguit, malgrat només haver aconseguit només un punt per l'empat. És cert que al principi el Sabadell va dominar el camp, un camp complicat també, destacar que és el líder ara mateix de la categoria, del grup. Llavors va ser un partit molt aconseguit, molt lluitat, i la llàstima va ser que el gol de l'empat va entrar als últims minuts, llavors no va donar gaire temps a que el Sabadell remuntés. Però la veritat que li fico que va ser un molt bon partit, la veritat. Ja saben, el partit anterior que va passar aquí per Festa Major amb l'Osasuna, que sí que van guanyar, però bueno, el partit va ser... No res a veure, sí. Malgrat els resultats, això vol dir que els resultats no sempre ho signifiquen tot. Malgrat la diferència dels resultats, en què un es va guanyar per un gol del descompte de Manent i l'altre es va empatar, jo considero que va ser un millor partit l'altre dia a la Ponferrada que no pas aquí, a la Nova Creu Alta, la darrera jornada. D'acord, doncs, si teníeu alguna opinió més sobre el partit, aixequeu el braç i en aquest cas doncs, obrim més debat, més informació sobre el duel de la Ponferradina. Jo, sobre la meva part, el que vaig veure allà va ser dues coses que es van convertir, o sigui, dos enemics, no? Que va ser Yuri i l'afició. O sigui, l'afició he de treure'm el barret perquè penso que va ser una afició que va estar animant des del minut 1 fins al minut 90, des del 0
0-0 fins al 95, i va estar molt a sobre del seu equip, molt respectuós amb el rival, una mica, evidentment, ho entenc, que es queixaven molt de les pèrdues de temps d'Hortolà, perquè al final el Sabadell, amb un rival com la Ponferradina, si anaven empatant, evidentment sabia que és com si anés guanyant, perquè el temps potser jugava més en contra del Sabadell, no? Per una possible aproximació a la Ponferradina, que fos més perillosa. No dic que el Sabadell fos inferior, però que en aquest cas entenc potser una mica les pèrdues de temps d'Hortolà. Però la veritat és que tant afició com partit com equip van estar de 10, els dos. El del Sabadell i el de la Ponferradina. Té un gran equip la Ponferradina, jo crec que lluitaran per grans coses, per pujar directes, possiblement, però també penso que el porter de la Ponferradina va estar en poques situacions, en les més decisives, i la defensa de la Ponferradina, la primera part es va trobar una miqueta per sota de l'atac del Sabadell. Alguna cosa a comentar? Sí, Miquel, abans que vagi l'Andreu, perdona, en aquest cas l'afició es nota moltíssim i tu que ho vas poder veure allà, la diferència, totes les grades animen, no? Tots van a la mateixa i al final jo crec que això es nota en relació al porter de la Ponferradina. Sí que és una que el vaig veure una miqueta més fluix, sobretot en aquella acció de la segona part on una pilota llarga, no? Fa una sortida bastant en fals i deixa la pilota morta per Xiro. Al final l'acció va estar invalidada, però vaig notar una part del darrere potser una mica més fluixa que la part de l'atac, on a la part d'atac hi ha autèntics davanters, sobretot grans migcampistes. Perdona, Andreu. No passa res, Pol. Només afegir també això de l'afició, que si té 10, cosa que costa, perquè aquestes darreres setmanes, posant d'exemple el partit de Copa Federació, que el partit no semblava picant ni res, però des de la grada semblava que el partit sigués calent, per dir-ho d'una manera, per com s'expressaven en proclames contra el Sabadell. I també això de la pèrdua de temps, que és molt traïdor això, perquè quan et passa a tu dius, bueno, que perdi temps que ja ens convé, però quan és a l'altre costat dius, hosti, que saqui ja, no? Que és un terme del futbol que et costa empatitzar, depèn de la situació. Voleu afegir alguna cosa més del partit? Algun detall o vale. D'acord. Doncs passem, si creieu convenient, al partit de la Societat Deportiva Logroñés. A veure, la Societat Deportiva Logroñés és un equip que ha millorat respecte a la temporada passada. La temporada passada vam empatar 0 aquí, si us recordo, perquè sí, bueno, us recordo aquest partit per diverses anècdotes, i el partit de tornada, que també els recordo per alguna anècdota més... no vamos a entrar en detalls. En fi, que ha millorat molt la Societat Deportiva Logroñés i que aquesta millora a les 3 primeres jornades ha permès que l'equip que entrena ara mateix, no t'ho sabria dir, la veritat, vagi segon a la classificació. Què us sembla? Us sembla un rival exigent, complicat? Sí, és un rival exigent. Només dic que va guanyar el Barça B a la primera jornada 1-0. Després és veritat que fora de casa, almenys l'únic desplaçament que han fet contra la Renteiro, perds 3-0. Però bueno, després reps el Sestao River, que la seva posició a la classificació ara mateix no és la més positiva, no? Però ets contundent, no? I guanyes 3-0. Crec que es troba en una situació molt diferent que la de l'any passat, no? L'any passat venien com un equip destinat a estar baix, no? I al final es van acabar salvant. Jo crec que han fet un molt bon mercat, no? I crec que, bueno, el Sabadell haurà de seguir amb la mateixa dinàmica amb la que va estar com a mínim el partit de Ponferrada al Toralín, i ens trobem davant d'un gran equip. Al final, 2 partits guanyats i un partit perdut. Vull dir, no és un mal resultat. Com has dit tu, Miquel, està a dalt de la taula, i el qual no és casualitat.
Sí, estan quarts i els entrena Jordi Fabregat. El segon és el Nàstic, que té 7 punts, i el tercer és el Real Unión, que en té 6. Perdó per la patacada. Vale. Sí, tenen un equip que de moment veig que està bastant ben afinat. Tenen Javi Castellano, que és un veterà jugador que ha jugat a la Unión Deportiva Las Palmas, i tenen 3 golejadors. Toni García, que ha fet un gol, Jordi Escobar, exjugador del Castellón, que n'ha fet 2, que és el màxim golejador, i en aquest cas Rubén López Huesca, Rubio. Després, a part, tenen Fabián Luzzi, que és un jugador que venia del juvenil del Barça, que es va enfrontar i crec que li va fer un gol al juvenil del Sabadell. Ander Iru com a porter titular en aquestes primeres jornades i jugadors que han estat titulars com Jaime Paredes, Jon Urteneche, ex de l'Atleti de Bilbao, o Sabater, en aquest cas, que han jugat gairebé a tots els partits. Heu de comentar alguna cosa, Andreu, Alba? Pol, si vols. Jo afegir, segons aquesta classificació actual, que no ens l'hem de prendre al peu de la lletra, ja que fa 2 jornades, 3 que va, però que estigui a segona posició, no? No et dona temps a rebaixar la pressió que tenies a Ponferrada i t'implica a sumar-li encara més intensitat per superar-te i sumar aquests 3 punts per fer bo encara més el punt i començar a posicionar-te allà on vols estar aquesta temporada i donar un missatge als altres equips de qui ets i el que vols. Dissabte, 9:30, a la Nova Creu Alta, recordem-ho. Sí. Han millorat les seves sensacions. La temporada passada van ser molt superiors al seu etern rival, a la Unió Deportiva Logroñés, i van millorar els seus registres. Van acabar la temporada un punt per sobre del Sabadell en novena posició. Tot i que el Sabadell va guanyar en aquest cas el Golaveras. Algun comentari més a fer sobre el partit? No, destacar el nostre jugador Pablo Monroy, s'enfrontarà al seu ex-equip, un jugador molt codiciat de la categoria. Al final l'hem pogut pescar nosaltres i s'enfrontaran contra el seu ex-equip, on va fer un paper magnífic. Avui, en el que és l'actualitat del club, ha parlat Juanmi Carrión i ha analitzat que per ell el Sabadell és una gran oportunitat i que en aquest cas espera que els 30 partits que ha jugat que en pugui jugar molt més, evidentment, i que encara que Ponferrada jugués com a suplent, aquí amb el Logroñés podés fer el pas de convertir-se en titular. Hi ha una altra cosa respecte al Sabadell-Logroñés, que és el tema de les llums. L'enllumenat tardarà unes setmanes en arribar. Quina és la vostra opinió sobre això? Jo crec que potser arribarà a partir del novembre. És una cosa que va... Sí, personalment no li trobo cap problema al final. Vam poder veure el partit contra l'Osasuna Promeses o ja es veia la grandíssima diferència de l'enllumenat. De veritat que sí que és veritat que sempre que pugui ser millor sempre serà benvingut, no? Però en aquest cas, a falta d'aquest petit material, entre cometes, que ha d'arribar i no estarà disponible, no suposarà cap problema. Al final, crec que tots estem d'acord i ja ho vam comentar, que l'enllumenat està bastant bé, ha millorat moltíssim, evidentment no podia fer una altra cosa i no crec que hi hagi cap tipus de problema. Hi ha un altre fet respecte del Sabadell, que és el tema dels inversors. En els últims dies, la qüestió dels inversors ha començat a sobrevolar. Els grups de tertúlia ja ha començat a aparèixer pels fòrums d'opinió i voldria preguntar-vos si sabeu alguna cosa, si us oloreu alguna cosa, si hi ha alguna cosa que penseu, està més a prop, es vendrà el Sabadell, hi ha un grup que vol comprar el Sabadell. Clar, ara els grans... es ven PortAventura i ara no sé si es vendrà el Sabadell. No sé en aquest cas què és el que sortirà més econòmic. Si comprar el Sabadell o comprar PortAventura. En fi,
No sabem. Quina és la vostra opinió sobre la possible venda del Sabadell, els possibles nous inversors? A veure. Algun inversor farà una compra conjunta, segur. Segur que sí. Pel Home, que sabem i pel poc que es parla, aquestes coses tenen una... És molt hermètica, no? Aquesta situació es diu i es comenta que els Pozzo, no? O Pozo, com es diguin, han abandonat aquesta puja entre cometes i sí que és veritat que ara hi ha un grup estranger que està bastant avançat. Se suposa que diuen que es van reunir farà unes setmanes o uns dies i bueno, veurem com avança la situació. És una situació molt hermètica i molt complicada de treure conclusions fins que no estigui tot decidit. sí, penso que en comparació el nostre equip és una muntanya russa plena d'emocions fortes i qui vulgui comprar el Sabadell ja ho sap que estan ben equiparats. Alguna cosa més a comentar respecte al partit de la Societat Deportiva Logroñés i l'actualitat del Sabadell i aquest inici de temporada? Recordem que hem fitxat Antonio Moyano, que ja ho vam dir la setmana passada que estaríem a prop de fitxar-lo i fa una setmana que el jugador va arribar al Sabadell i que possiblement aquest dissabte debuti. Debutem. Perfecte. Alguna cosa més? Sí, a mi m'agradaria voldria... comentar... Ui, perdona, Andreu. Parles tu? Sí, parlo jo i Vale. després tu. Perfecte. Volia afegir doncs, un comentari amb això dels inversors. Primer una conya de qui sap si portarem PortAventura a la samarreta en un futur, a saber. I en sèrio, doncs, ja fa molt temps que es porta parlant els Pozzo i algun inversor d'arribar d'aquí a Sabadell i no sé, ja són molts que sonen. Aviam, és positiu que hi hagi gent que vulgui venir, no?, a posar diners, però que vinguin. Que han sonat 1000 noms i no n'ha vingut encara ningú. Sí, Alba? Sí, jo volia afegir, bueno, hem comentat diversos temes, has sabut que és el tema de les Junts de la Societat Deportiva. Bueno, jo trobo que la Societat Deportiva ha fet una millora respecte a la temporada passada. Ja s'ha dit amb el seu company presidor de la Unió Deportiva que ja va baixar a segona ref, però sí trobo que el grup està fent una bastant millora i segurament el dissabte es vegi reflectit a la nova volta. També esperem que amb el debut de Moyano també doni forces a l'equip i això es pugui compensar d'alguna manera al marcador. El tema de la Junlet, trobo que malgrat que han trigat en arribar, finalment estan fent el seu servei, s'ha notat molt. Ara que jugava algunes jornades amb horaris més nocturns, per exemple, ja el dia de la Societat Promès aquí per Festa Major ja van jugar a 2:15, aquest dissabte igual, llavors ja serà de nit, així que podrem veure que les llums LED efectivament funcionen com ha de ser. I quin altre tema? Sí, el tema dels inversors. Bueno, l'any passat també hi havia moltes especulacions al voltant dels Pozzo, semblava que estava mig confirmat, també ho tractaven en molts programes, que si Radio Sabadell, ara d'aquí de TV Sabadell, o sigui que era un tema molt parlat. Ara aquests rumors que corren pels grups i tal, no sé fins a quin punt són fiables, s'haurien de verificar, s'haurien de comprovar, passar més temps a veure com va tot. Llavors no sé fins a quin punt són fiables, llavors no em vull arriscar a dir una cosa que potser no és certa, però bueno, esperem que estiguin en l'ús i que per fi hi hagi un impuls econòmic que ajudi al club a acabar de solventar els preus econòmics que pugui tenir i així també ajudar a equips com el futbol base, el primer equip femení i altres equips del centre d'esports, que no només el primer equip. Exacte, això esperem. D'acord. Heu de comentar alguna cosa més sobre el partit, sobre l'actualitat o passem a un altre tema? Crip. Vale. Jo res a dir. D'acord. Doncs passem en aquest cas ara al primer equip femení. El primer equip femení va jugar la primera jornada de Lliga al camp de Palau Tordera, a Font Martina, i va perdre 4-1. Sensacions de l'equip de l'inici de la Lliga? Vale, sembla que l'equip no ha començat... Ui, perdona, Andreu, t'he tornat a replicar. No passa res. És un comentari curt, només. No hi vaig poder ser, o sigui, no m'explayaré, sinó la informació que ens ha donat la federació amb l'acte,
que l'única golejadora que va haver per part d'Arlequinada és Anna Sánchez, que va fer l'únic gol d'aquest abultat 4-1. Vale, jo en el meu cas, bueno, jo tampoc vaig poder seguir el partit. Aquest cada setmana jugant aquí a Olímpia. Contra qui juga en Miqui? Ara no recordo. Però jugant aquí a casa? Sant Gabriel. Vale, gràcies a Sant Gabriel. Bueno, el Palau Tordera sí que és nou d'aquesta temporada, però Sant Gabriel sí que sortia algun agut de la temporada passada i, bueno, ens trobarem de nou amb ell aquest dissabte a les 11:15 a Olímpia. Llavors, bueno, esperem que jugar a casa les noies els donin més facilitat i també, bueno, el fet d'haver jugadores que han marxat, jugadores noves i les que ja hi havia i les que han pujat de juvenils, fa que l'equip encara s'hagi l'acaba d'afiançar, conèixer bé, també el fet de un nou entrenador, Carlos Martínez, provenent de la Cerdanyola, doncs, bueno, fa que tota aquesta sèrie de canvis fan que l'equip s'ha d'haver, al llarg de les jornades, s'acabarà afiançant, però de moment sembla que estan en el camí. Bueno, del partit d'aquesta primera jornada del primer equip femení, destaquem les golejadores que van ser de l'equip rival Cucu, Clàudia, Ona i Mariona, i del centre d'esports, Anna Sánchez, com ha dit Andreu. I, bueno, no hem pogut ser-hi, però sí que ens hem pogut informar, i es veu que, malgrat la victòria i la golejada claríssima de l'equip local, es veu que durant la primera part va ser un partit molt renyit que en qualsevol moment es podia donar la volta al marcador. No obstant, cap a la darrera meitat de l'última part del partit, es veu que les locals van consolidar aquesta victòria, marcant el gol que va aconseguir Mariona al minut 80, i sembla que les arlequinades només van obrir la llauna del seu marcador al temps afegit, al minut 94, amb el gol d'Anna Sánchez. Bueno, va ser un gol així cap al final que no va determinar el resultat de l'equip, però sí que el que comentava abans una mica, que malgrat ser un mal resultat no vol dir que hagi estat un mal partit, ja que si durant la primera part va estar molt renyit, això vol dir que les jugadores s'han d'acabar de consolidar, però que de moment estan intentant fer-ho. I esperem que durant la setmana, el diumenge, davant Sant Gabriel, millori la cosa i que les jugadores s'acabin d'afiançar. I també estem intentant posar-nos en contacte amb l'entrenador, que esperem que això ens pugui ajudar a l'hora d'obtenir més informació sobre l'equip. D'acord. Passem al seu germà petit, el germà petit del primer equip femení, que és el juvenil femení. Possiblement dissabte intentarem ser-hi el Nou Sardenya al partit entre l'Europa i el Sabadell. Andreu, has d'afegir alguna cosa sobre el juvenil femení? Juvenil femení no, però sobre el femení, si vols ho afegeixo més tard, si tens alguna més a dir sobre el juvenil A. Fes-ho. Val, doncs una informació que va sortir ahir al migdia d'última hora, que va sortir des del compte d'Instagram de l'exarlequinat Manu Lanzarote, que van anunciar el hackeig de la compta del perfil d'Instagram de l'escola de futbol que porta el seu nom, ja que ell va ser el fundador, en què es va trobar que les imatges i contingut que s'havia afegit en els darrers 10 anys havia desaparegut. I en aquell lloc hi apareix informació, imatges del Centre d'Esports Sabadell Femení en un compte, evidentment, fals, que el mateix Manu Lanzarote ha posat a conèixer aquesta informació al Sabadell, i també, com a part important, ha engegat la maquinària d'accions legals per treure l'entrellat del que ha passat dins d'aquest problema, dins d'aquest mega incident que no s'esperava ningú. De fet, si hi haguéssim més informació les últimes hores, tot això us la farem arribar en un article i en el proper podcast que fem. Vale. Alguna cosa a afegir, nois? Alguna cosa a comentar? Vale. Doncs ara parlem del juvenil a masculí. El juvenil a masculí dissabte va jugar davant el Mercantil el primer derbi de la història de la Divisió d'Honor, i va perdre 0-1. Els mercantilencs, que he fet l'error en algun moment quan hem escrit l'article del juvenil d'escriure marinalencs, juguen els marinals però són de Gràcia, són del meu barri, per tant és una cosa que he tingut un patinazo aquí. Van guanyar gràcies a un gol de Pau Fernández, que si no em falla
va jugar al Sabadell i és germà de Jana Fernández, no? No? És cert? No en tinc coneixement, però segurament tingui relació familiar i tant. Vale. Sí, és curiós perquè el Mercantil ha sumat en 2 jornades un empat i una victòria en la seva tornada i el Sabadell buscarà guanyar el seu primer partit o sumar els seus primers punts aquest dissabte al camp del Girona. És curiós perquè hi havia un Marc Domènech al Mercantil. A mi em va resultar curiós perquè dic, hòstia, no sé si és que són família o es confon amb el... Bueno, es confon una mica amb el primer equip del Sabadell. Alguna cosa a comentar? Vale. Jo sí, aprofitant aquest incís, no, aquest símil que acabes de fer, Miquel, molt atent com sempre, sobre Marc Domènech, volia obrir un petit debat, entre cometes, sobre la participació dels dos fitxatges, entre cometes, ara sí, més que mai, del Sabadell, Marc Domènech i Biel Ferrés. Em sembla, a nivell personal, que estan tenint una participació molt baixa en relació al que s'esperava. No sé què us sembla, si algú té més informació, si en aquests grups famosos de tertúlia es comenta alguna cosa en relació a aquest tema, m'agradaria saber què opineu. Crec que si a l'hivern hi ha una arribada dels Reis Mags del futbol, que com diem són els famosos inversors que encara no arriben, possiblement o Guillem Naranjo o Biel Ferrés, Marc Domènech no ho veig, puguin acabar la seva etapa al Sabadell. Especialment Guillem Naranjo, que han estat alguns comentaris que s'han fet sobre la seva situació actual. Ja dic, no faré més comentaris ni obriré aquí una espècie de debat sobre possibles bulos. Són coses que he llegit, que potser amb l'arribada dels inversors canvien les coses, però bueno, no ho sé. Però sí que és veritat que és discreta. L'aparició de Marc Domènech i de Biel Ferrés és discreta. Pensa que arriben d'equips de tercera federació, és un nivell molt més alt, els hi costarà més. Marc Domènech va ser el que va marcar el primer gol, però que sí que és veritat que tenen un període d'adaptació que encara veurem si aquest dissabte aconsegueixen sortir-se, perquè igual que Alex Sala en les primeres jornades va arribar al partit del Calahorra i va fer un puf, o sigui, va pujar. O Pau Resta va estar en el partit del Cornellà, després va estar com més discret i va haver-hi partits que el seu rendiment va augmentar i la seva participació també. Alguna cosa a comentar? Aprofitem per destacar el gran partit de Pau Resta l'altre dia, Totalment d'acord. Alguna cosa a afegir, nois? Si no, passem a l'Andreu, que ens explicarà la informació més recent sobre el CES inclusiu. Doncs sí, el CES inclusiu va arrencar la nova temporada aquest passat dijous amb la presentació de diverses incorporacions, tant com a la plantilla com a cos tècnic. Començant destacant la incorporació de Yaiza Herrera com a jugadora, que suposa l'augment del futbol femení dins del CES inclusiu, on també s'hi troba Angie i Joana. Això farà créixer aquest potencial femení que hi ha a l'inclusiu. Una altra de les curiositats d'aquests nouvinguts és aquesta xarxa que s'ha creat entre jugadors que molts coincideixen a la mateixa escola i entre ells es recomanen provar l'inclusiu. És una cosa que trobo molt maca i que fa créixer el nombre d'incorporacions any rere any. També en l'equip tècnic hi ha hagut la novetat de la incorporació de Joel Jiménez, que reforçarà l'inclusiu D. Ell ja va ser durant la temporada passada
però ho feia des del rol d'estudiant, ja que formava part d'un treball que se li va enviar des de l'Escola Valldrauna del Carme, d'aquí a Sabadell. I si voleu saber més, indagar sobre tota aquesta informació, la podreu consultar al nostre web amb un article que us estic preparant i que sortirà d'aquí uns dies amb possibles entrevistes i més informació de la que us he comentat ara mateix. Alguna cosa a comentar sobre això? Si no, tanquem amb el filial. Sí, bueno, jo un incís molt breu. Jo no coneixia el fet que hi haguessin jugadores dones a l'inclusiu, llavors, cosa que celebro totalment, que també el futbol femení tingui representació a l'equip inclusiu. Llavors, per mi és l'enhorabona i suport a les noves jugadores en inclusiu. Alguna cosa a afegir o passo ja a l'últim tema? Vale. Doncs el filial del Sabadell començarà aquesta setmana la seva participació a la nova Lliga Elit i ho farà davant el Lloret. L'equip, com veiem, ha fitxat 6 jugadors. Walter Pereira, del Cornellà, venia lliure i ha estat amb el primer equip del Sabadell fent la pretemporada. Alberto Salamanca, lliure del Castelldefels. Albert Garcia, lliure del juvenil del Girona. Un jove migcampista de 19 anys. Pablo López, lateral dret de 19 anys procedent del Barça juvenil, lliure. Ivan Tebar, que en aquest cas havia estat cedit al Sants i ha acabat el préstec, té 20 anys i ha estat en les últimes temporades acompanyant el filial, jugant al filial, i en aquest cas també havia incorporat Sebas Koulatou, que venia cedit al Granollers i ha tingut minuts amb el primer equip del Sabadell i ara mateix formarà part del filial i és un porter de 18 anys de Burkina Faso, que és internacional. Les baixes, Martí Riera, Gerard Marquillas, Pere Belmonte, Oriol Vidal, Carles Segura, que ha marxat cedit a l'Hospitalet, i Vladis Copotun, que no és una baixa, sinó que és un ascens al primer equip. Alguna cosa a ressaltar sobre això? Alguna cosa a comentar? Per la meva part, no. Vale. Per la meva part, no. D'acord. Pol? Per la meva tampoc. D'acord. Pol? Tampoc? Vale. Perfecte. Doncs ens veiem en el proper programa, però abans de tancar el podcast volem llançar-vos una pregunta a tots els que ens seguiu. Volem que decidiu quin voleu que sigui el nom del nostre podcast. Sigueu originals i trieu el meu podcast, que en aquest cas és el vostre, és el que escolteu, és el que seguiu, i els noms que ens arribin, que acabin sent més cridaners, més originals, doncs en triarem un. Aquí està els vostres deures de l'inici de curs Arlequinat. Ens despedim ens acomiadem fins la propera setmana. Moltes gràcies i fins aviat i honor. Adéu. Adéu. Fins aviat. Gràcies, fins aviat. Adéu. Honor a Sabadell.